Hola, sóc en Jaume i alguns diuen que sóc l'home del bosc, perquè de petit que hi vaig i és la meva vida. Tenim un projecte que es diu Selvans, que és de preservació de boscos d'alt valor natural. Selvans era una divinitat dels etruscs. Els etruscs eren una civilització molt antiga que hi havia al nord de la península itàlica i Selvans era el déu dels boscos. I ara us explicarem per què és tan important de preservar aquests boscos amb arbres grans. Primerament farem una exposició del que està succeint a altres llocs del món i després ja ens referirem a la situació que tenim aquí a Catalunya, que és diferent. A nivell del planeta tenim un problema gravíssim, que és que les selves primigènies estan desapareixent. Resulta que són ecosistemes, aquestes selves primàries, aquestes selves que no s'han tallat intensivament, que encara queden, que són molt importants, que són vitals per al funcionament del planeta. És com si el nostre organisme doncs no tingués, per exemple, el cor. El nostre organisme no podria funcionar. I representen l'últim refugi per molta fauna. Molta fauna que coneixem doncs, pels reportatges i molta flora, la immensa part de la flora que hi ha en el medi terrestre, depèn de la preservació d'aquests boscos. Per exemple, animals com el tigre. Penseu que hi ha més tigres tancats en zoos o en gàbies que no pas n'hi ha en llibertat. O el goril·la, o el ximpancé, o l'orangutà, o l'ospanda, etc. Aquests són animals bandera, no?, que coneixem tothom, la supervivència dels quals depèn directament que es preservi boscos primigenis. O també doncs, infinitat d'altra fauna tan sorprenent com els colibrís, o el quetzal, o tucans. En canvi, malauradament, l'activitat humana no ha estat capaç de compatibilitzar la preservació d'aquests boscos amb el seu desenvolupament. Per exemple, jo quan vaig néixer, l'any 67, encara quedava molta selva. No? I quan jo era petit, que ja coneixia sobre aquesta problemàtica, pensava, home, algun dia serem capaços d'aturar aquest problema, no? Doncs no. Encara estem fent desaparèixer la selva. Quan jo era petit quedava potser un 60% de la selva. Quedava molt, però és que ara queda un 16%. És a dir, estem a punt d'acabar amb aquests boscos primaris, que són veritables santuaris de vida, com hem dit abans. Fixeu-vos quins arbres que s'arriben a tallar. Aquesta és una soca que s'ha tallat i mireu aquí una persona. Boscos on queden arbres com aquests no se n'haurien de tallar mai més. Tenim molta zona de bosc per treure fusta, però els pocs que queden amb aquests grans arbres és imprescindible que els preservem, si pogués ser, avui mateix. I les conseqüències de la desaparició d'aquests boscos són molt grans. Coneixeu el canvi climàtic, amb tota la problemàtica que comporta, no? de gent que ha de marxar de llocs per la sequera, per la pobresa, etc. Doncs bé, la desaparició d'aquests boscos primaris, la tala de selves primigènies, és el causant, és el responsable del 20% de la producció d'aquests gasos d'efecte hivernacle, que ja heu estudiat, que són els que causen el canvi climàtic. I imagineu doncs, el paisatge com queda. Queda tot descobert de bosc, sense recursos. A poc es va erosionant i desertitzant, fins a un punt que tothom ha de marxar d'aquella zona i allò queda doncs, tot un erm o un desert. A casa nostra també tenim
uns quants boscos d'aquests madurs o vells, no ben bé primaris, no ben bé verges, perquè aquí a Catalunya, al Pirineu, a totes les muntanyes, fins fa 50 o 60 anys es tallava a tot arreu, aquí les guilleries, no? Que és el que ens envolta. Però sí que des dels anys 60 o 70, alguns d'aquests boscos s'han recuperat i representen un 5% de la superfície i és molt important que els sabem preservar. Històricament, per què va desaparèixer el bosc ancestral que teníem al nostre país? Perquè penseu que els boscos que tenim actualment no s'assemblen gaire als boscos que teníem antigament, on hi havia grans arbres. Tots heu vist arbres monumentals, no? Aquests grans roures, aquestes grans alzines. Doncs us heu d'imaginar boscos on hi havia infinitat d'aquests arbres, que et podies perdre per paratges que estaven farcits d'aquests grans arbres, drets, alguns tombats. Imagineu, doncs, la riquesa que hi havia. Estem parlant de fa segles, no? L'home, en canvi, el que va fer és anar transformant els boscos en conreus. És a dir, des del neolític, a poc a poc l'home ha anat transformant el paisatge fins a un punt que això es va accelerar amb el creixement demogràfic. Quanta més gent, més recursos necessitava. I aleshores, el segle XVIII va ser quan hi va haver una gran, diguéssim, desaparició de boscos a les nostres contrades. A banda, els boscos que quedaven es carbonejaven molt per treure carbó. Hi ha hagut altres moments crítics pels boscos, com és la necessitat de fusta per a la construcció de naus, per a les guerres que hi ha hagut doncs en el segle, des del segle XII fins al segle XVIII. O, suposo que us heu fixat en el tren, quan heu anat amb tren, no us heu fixat que moltes vegades hi ha travesseres que són de fusta? Ara, recentment, les fan de formigó. Però encara queden molts trams de ferrocarril que totes les travesses són de fusta. Imagineu, allò eren arbres immensos. Imagineu, per fer una travessa d'aquelles, quin arbre es necessitava? Doncs, per construir-ho, van fer falta milions i milions i milions de roures. I un altre moment crític va ser degut a la mecanització, degut a que amb un bulldozer pots construir pistes forestals i arribar a tot arreu, això va ser als anys 60, 70 i 80, doncs es va arribar a llocs que s'estaven recuperant, però en canvi amb l'accessibilitat doncs es van tallar molts boscos que s'estaven recuperant. I bé, aquesta és una pinzellada de la història dels boscos de Catalunya. Aleshores, el paisatge que tenim actualment és que, com molta gent ha marxat del medi rural, dels camps, no? I s'han deixat de conrear molts camps, o s'han deixat de pasturar molts llocs de la muntanya, el bosc ha anat, diguéssim, s'ha anat extenent en aquestes zones que s'han anat abandonant progressivament des dels anys 60 o 70. I què tenim ara? Tenim molts i molts boscos que són joves, homogenis i atapeïts i densos. Aquesta és la principal fotografia que tenim dels boscos actuals, són aquests. Són boscos molt densos i joves. I en canvi, de boscos madurs, que ara us explicarem, perquè és molt important que els preservem, en tenim de ben pocs, per aquests factors que hem explicat ara fa un moment. Una mancança que hi ha hagut en la gestió forestal és que a l'hora d'aprofitar el bosc sempre has de deixar una part del bosc sense explotar, perquè hi ha molta fauna i molt patrimoni que en depèn d'aquesta part del bosc que la deixes tranquil·la. I en canvi això no s'ha tingut en compte.
Al mateix moment, a les zones on s'han explotat els boscos, que és necessari perquè necessitem llenya, perquè necessitem fusta, perquè necessitem biomassa, hem d'aprofitar el bosc, indubtablement. No estem dient que no s'ha d'aprofitar el bosc. Estem dient que s'han de deixar uns racons i que allà on es talla, de tant en tant, hem de deixar algun arbre que no està allí durant la seva vida. Algun arbre a raó de 5 arbres per una hectàrea. Una hectàrea és un camp de futbol, és un camp de futbol, i en un camp de futbol, en un bosc, és a dir, una superfície que equivalgui a un camp de futbol, hi ha entre 600 i 2.000 arbres. Doncs bé, estem parlant de deixar-ne 2 o deixar-ne 5 arbres, que mai més es tallaran i aquells arbres es aniran fent grans i podran donar vida a tots aquests organismes que depenen dels arbres grans que ara us explicarem. Per tant, aquesta és una miqueta la gestió que necessitem. Per una banda, que es deixin racons sense aprofitar, que la natura hi faci la seva, i que allà on es talla el bosc, de tant en tant deixem alguns arbres. Per tant, la tasca que estem emprenent des d'Acció Natura, des del projecte Selvans, és ajudar a protegir aquest 5% que volem assolir de boscos i que vagin a evolució natural. Alguns d'ells ja són madurs, uns pocs són vells, per exemple, alguns que hi ha al Pirineu, zones doncs, bastant inaccessibles. Tots aquests boscos són els que volem protegir des del projecte Selvans. I per què són importants? Aquí, en aquest dibuix, s'hi representen diferents elements relacionats amb aquest tipus de boscos, amb els boscos madurs. Fixeu-vos que hi ha arbres grans, arbres caiguts. Aquests arbres grans els poden fer servir amb els ocells com a plataforma per fer els grans nius, o produeixen forats o esquerdes o cavitats, deformitats, que aprofiten molts tipus d'animals i de plantes, i creixen molts fongs de descomposició. Penseu que molts medicaments que prenem venen de fongs de descomposició. Per això són importants també aquests boscos. I aquesta gran fusta, que pot tardar més de 100 anys a descomposar-se, imagineu la quantitat infinita de vida que va permetent que hi sigui. Si no hi ha aquests grans arbres, tot això que estem dient no hi seria. És molt més pobra la biodiversitat en un bosc jove i atapeït. Ara aquí farem encara un zoom en cadascun d'aquests aspectes que hem dit. I penso que les imatges valen més que 1.000 paraules, no? Arbres centenaris, patrimoni. Molts d'aquests arbres tenen 200 anys, 300 anys, alguns arriben a un miler d'anys. Imagineu-vos, un arbre d'un miler d'anys. Per tant, el que han viscut aquests arbres i que encara estan vius, que encara els tenim, imagineu la importància que tenen. El que hem dit, aquest bosc és de l'Albera, doncs s'ha estudiat i s'hi han descobert 8.000 espècies diferents entre fauna i flora. 1.600 espècies diferents de coleòpters. Sabeu aquells coleòpters que tenen les banyes així, que semblen com un rinoceront? Doncs aquesta mena d'escarabats, doncs 1.600 espècies diferents. Cada espècie, és clar, amb la seva comunitat. Aquesta soca està farcida doncs, per molses, per líquens, potser alguna falguera, fongs de descomposició. Això és simplement una soca que s'ha trencat i, en canvi, sembla un paisatge. Això és un ecosistema. Només aquesta part d'un arbre que s'ha trencat, d'un arbre gran, es transforma en un ecosistema. Com també, doncs una miqueta ens dona la idea aquesta altra soca. Els llocs on s'acumula l'aigua
d'aquestes formes que agafen aquests grans arbres, allò són veritables ecosistemes. És com si fossin estanyols o llacunes enmig del bosc. Doncs bé, hi ha moltíssima fauna i moltíssima flora que depèn de l'aigua que temporalment permet que hi hagi aquestes cavitats. O els animals que es refugien en aquests forats, en aquestes cavitats, que quan són grans en diguem caborques. Tant a l'hora d'hivernar, per exemple, doncs, els ratpenats, per protegir-se del fred, com també per nidificar. Molts ocells insectívors necessiten d'aquestes grans soques i dels forats que fan els picots per fer-hi el niu. I aquesta comunitat d'ocells insectívors és precisament la que controla les plagues dels boscos. I, per tant, aquests boscos són els que tenen un millor equilibri. I les plagues no agafen, diguéssim, la intensitat. I per tant, doncs, l'efecte negatiu de destrucció del bosc, com sí que succeeix en els boscos joves. En aquests boscos madurs hi ha un equilibri. Ara aquí, aquesta imatge va ser molt curiós perquè estàvem fent una fotografia i resulta que mentre estava fent una fotografia vam descobrir, doncs, una cosa. Aviam si algú la pot veure de vosaltres. Sí? El què? Exacte. Doncs estàvem fent la foto per, diguéssim, tenir un testimoni d'aquell bosc que estàvem visitant. Això queda molt a la vora d'aquí, és el bosc de Tortaders, la fageda de Tortaders. I quina va ser la sorpresa? Que en una esquerda hi havia fet un niu un gamarús. I fixeu-vos, aquí hi havia dos pollets de gamarús que quan ens van sentir, a poc es van anar amagant. Però va ser molt màgic. Doncs aquests rapinyaires, si no hi haguessin grans arbres, doncs no hi podrien ser. Han de fer els nius en altres llocs, però hi ha altres espècies que realment, si no hi ha aquests arbres, no hi poden ser, com són els ratpenats, que depenen de grans forats. Aquest arbre és un teix. És un teix que potser té 1.500 anys i que es va tombar. Fixeu-vos que va tornar a rebrotar. La màgia d'aquests boscos madurs, doncs, és enorme. Diguéssim que et captiva. I moltes vegades, quan entres en un bosc d'aquests, doncs el que succeeix és que t'hi trobes molt bé i et costa marxar-ne. Perquè és una majestuositat i és una riquesa que t'atreu moltíssim. I per això també són molt importants per fer activitats de lleure o activitat educativa, no tan sols per mostrar la necessitat o els valors que contenen, la necessitat de preservar-los, sinó també per fer activitats socials, perquè aquesta riquesa, aquesta qualitat ambiental que tenen, és més propícia, doncs, per fer activitats socials. També pel valor turístic, per l'atractiu turístic que tenen. Hi ha molts països que ja estan incorporant aquests boscos com a atractiu turístic. Per exemple, a Alemanya, si entreu en el web oficial de turisme, doncs un dels recursos que destaquen, doncs, és una xarxa de fagedes velles, de boscos de faig vell. O la dimensió espiritual. No oblidem que hi ha societats, nosaltres no tant, però hi ha societats al nord d'Europa o a l'Àsia o inclús a l'Àfrica, doncs, que han preservat molts boscos d'aquests, boscos madurs, boscos vells que no tallen mai, perquè són sagrats. I antigament l'activitat dels monestirs
anava vinculada a la preservació de boscos madurs. Per què? Doncs perquè en aquests boscos hi ha una màgia, hi ha una tranquil·litat. És com si en una ciutat aneu al nucli antic. No sé si vosaltres coincidiu, però quan vas a una ciutat és diferent anar a la part residencial, no?, amb grans blocs de pisos, amb tot de sorolls, de cotxes, que anar doncs, al barri vell, no?, que és tot més monumental, que és més tranquil, no?, és més històric. Doncs és el mateix en el bosc. Aquesta pau, aquesta monumentalitat, la trobes en els boscos madurs. I una altra línia de treball que tenim a Selvans, Acció Natura, és que s'ha demostrat que visitar aquests boscos és molt, no només saludable, sinó també terapèutic. Us ho dic molt ràpid, però això els japonesos ho han anat desenvolupant i resulta que la visita d'aquests boscos doncs, enforteix el sistema immunològic. I per tant, doncs, tenim més defenses per lluitar contra virus i contra, per exemple, càncers, entre altres beneficis fisiològics i també psicològics. I per últim, la Sagrada Família, la part nova, que encara és més monumental, doncs recorda a un bosc madur, a un bosc amb grans arbres, no?, amb grans capçades, amb aquest efecte cova, amb aquest efecte protector. I de fet, Gaudí es va inspirar en un bosc d'aquests amb arbres gegants. I d'aquí que la Sagrada Família vulgui emular aquesta estructura. I per tant, el que us demanem és que ens ajudeu a preservar aquests boscos i que quan sigueu grans no us succeeixi com a mi, que la superfície de bosc primigeni doncs, ha anat minvant, sinó que capgirem aquesta situació, que preservem els nostres boscos madurs, que deixem una part de boscos d'evolució natural, que preservem els grans arbres i que a més puguem ajudar en aquests països que encara tenen bosc primigeni que no s'ha tallat mai. Aquest és un gran repte que tenim pel present i pel futur, però sobretot pel present. Sí, després vaig anar...